Aquesta és la caixa de Pas a Pas aprendràs i et divertiràs, en la que hi ha 9 contes destinats a intentar ajudar els nens en els seus primers desafiaments, com ara anar a dormir, rentar-se les dents, deixar el bolquer o el xumet, etc. Llavors, com funciona aquesta col·lecció? Perquè tots els títols funcionen de forma igual. Són contes de cartoner, que això fa que siguin molt indicats per les edats primerenques, perquè són més resistents. En les que els nens hauran de jugar a l'hora que descobreixen la història. Quan el text es troba entre les cometes, els nens hauran de fer alguna acció. En aquest cas, per exemple, descobrir on és el bolquer del nono, que és el mico protagonista. Aquí, per exemple, ajudar el nono a aixecar-se. I en la següent pàgina, acariciar-li el caparró. L'objectiu és que els llibres es converteixin en objectes divertits per tal d'aconseguir que els nanos s'ho passin la mar de bé descobrint-los. Al final del llibre hi ha una finestreta que permet descobrir els avantatges de, en aquest cas, deixar el bolquer. D'aquesta forma es potencia molt visualment els efectes de portar el bolquer i els avantatges de treure'l.